Nosaltres estem creant el contingut audiovisual per les pantalles, que ells després envien als clients. Són continguts de publicitat o per anunciar els productes que tenen una empresa o la marca, o simplement ensenyar una imatge fixa del que estan anunciant. Però ara ja sóc més crítica amb el que faig i puc decidir si m'agrada o no el que estic fent i si seguir amb aquesta línia o no, i jo crec que sí, que he millorat bastant des que vaig entrar. M'agradaria seguir aquí a Let Dream fent els continguts dels vídeos i veure per on, què és el que realment m'agrada, quina línia vull seguir, encara no ho he decidit i m'agradaria seguir aquí practicant. Jo treballo a 8TV i la meva feina consisteix en fer que tot el sistema de vídeo d'aquí de la cadena funcioni bé. A part d'això, també ens encarreguem de la web, del manteniment de la web de 8TV. Vaig provar aquesta feina aquí a 8TV a través de la borsa de treball de la universitat. Jo vaig començar aquí treballant per RAC 105 fent animacions 2D i 3D per utilitzar com a promos i caretes de programes. Després vaig passar a 8TV i m'ha servit molt més la part de sistemes de vídeo, és a dir, tant les assignatures de vídeo com les assignatures de sistemes informàtics que vam fer al CIPEN.